Aquests dies ens podem trobar desbordats amb ofertes que ens apareixen als dispositius electrònics. Demà és el Black Friday, un dia en el qual encara s'accentuaran més. Per evitar ensurts o directament estafes, els Mossos d'Esquadra ens avisen de quins passos hem de tenir en compte per fer unes compres segures i més, tenint en compte les festes que tenim per endavant. El Nadal és una de les èpoques de l'any amb més activitat en el comerç electrònic. Moltes persones opten per comprar els regals des de casa, aprofitant les ofertes d'internet. Però aquesta comoditat també comporta assumir riscos, com ara estafes o pèrdues de dades personals. Els Mossos d'Esquadra han elaborat una sèrie de consells per garantir compres en línia segures. Veure que les pàgines web són confiables, és a dir, que tenen l'etiqueta aquesta quan posem l'adreça, HTTPS de seguretat, que veiem el candau aquell famós d'allà a la recerca, que siguin pàgines que són conegudes. Hem d'evitar sempre les pàgines que no tinguin pagaments, passarel·les de pagaments segurs, i també que siguin pàgines noves, de nova creació. A més, els Mossos alerten sobre les greus conseqüències d'actuar amb poca precaució. Si no es verifica l'autenticitat dels llocs web, podem caure en fraus que impliquin pèrdues econòmiques considerables. Les ofertes massa bones per ser veritat sovint amaguen enganys. Realment, el que s'exposa és a perdre tots els diners. I no només això, sinó que depèn a quina pàgina entri, pot ser que li demanin les dades bancàries i que els mateixos estafadors li puguin fer. Un altre perill cada vegada més freqüent és l'ús fraudulent dels codis QR. Aquests codis, que sovint redirigeixen a pàgines de pagament o informació, poden ser manipulats per dirigir-nos a llocs maliciosos que roben dades o instal·len programes perjudicials. El codi QR no deixa de ser un enllaç que nosaltres cliquem al nostre dispositiu, normalment al telèfon mòbil, i que ens dona accés a una pàgina. Una pàgina que no sabem qui és. Demanaran dades que posteriorment s'utilitzaran per clonar la targeta, per fer càrrecs o qualsevol altra estafa. Seguir aquestes mesures bàsiques pot ser clau per protegir les nostres compres nadalenques en línia. Des dels Mossos recorden que, en cas de sospitar d'un frau, és essencial denunciar-ho immediatament per evitar que altres persones també en siguin víctimes.